El teu dret a vot està en perill. El sistema ja prepara el terreny per prohibir votar a una part de la població. De fet, ja fa anys que l'establishment fa circular el discurs de la gent no sap votar. En realitat, però, quan els altaveus mediàtics diuen que la gent no sap votar, el que volen dir és que la gent no vota allò que el sistema vol que voti. Per exemple, quan Gran Bretanya va votar a favor del Brexit l'any 2016, el sistema ens va dir que els britànics no van votar bé. Quan Donald Trump va guanyar l'any 2016, el sistema ens va tornar a dir que els nord-americans no van votar bé. Tampoc van votar bé els romanesos, que van donar suport al candidat contrari als interessos de la Unió Europea. Per això el sistema va fer repetir les últimes eleccions amb l'excusa d'unes suposades ingerències russes. Tampoc tenen intenció de votar bé els alemanys, per això ja parlen d'il·legalitzar Alternativa per Alemanya, un partit contrari a les imposicions de la Unió Europea, com l'Agenda 2030, o partidari de regular la immigració. Tampoc voten bé els francesos, per això han inhabilitat Marine Le Pen, la candidata contrària als interessos de l'establishment que liderava totes les enquestes de cara a les eleccions presidencials de 2027. I aquí ja comencem a no votar bé tampoc. Per això els altaveus mediàtics nostrats ja es fan ressò d'idees com aquestes. Cada cop hi ha més persones que escolten disbarats dels diversos Vito Quiles i se'ls creuen. Si per tenir un carnet de conduir has de passar unes proves, quan vagis a votar també. I si no pots respondre a unes preguntes quan vas a votar, que no poguessis fer-ho. El vot ha de ser lliure però informat. No es pot votar intoxicat. Això deia Máximo Pradera en una entrevista a Nació Digital, un diari que l'any passat va cobrar gairebé 900.000 euros en subvencions i publicitat institucional només de la Generalitat. I el que ens venen a dir és precisament això. Tu, que ets un pobre ignorant que no t'informes per la premsa subvencionada i ho fas per les xarxes socials, no has de tenir dret a votar, perquè no votes allò que a nosaltres no ens agrada que votis i, per tant, no saps votar. Així de desesperat està el sistema veient que els seus privilegis estan en perill. Forçar repeticions d'eleccions, il·legalitzar partits, inhabilitar candidats i ara també, com promociona desacomplexadament Nació Digital, prohibir el dret a vot a una part de la població. Una part de la població que, com tu, s'informa per canals alternatius al discurs oficial com és aquest.